Bona tarda, sigueu benvinguts, benvingudes un dia més al Cafeïna. Aquesta tarda, fins a arribar a les 6 de la tarda, tindrem diferents arguments per intentar que no marxeu, perquè ens acompanyeu. Parlarem amb el Cesc i la Mailos. Avui, ja sabeu, aquella combinació que de tant en tant fem nosaltres i serà com a molt mestiuenca, molt fresca i de ben segur que us agradarà. Almenys jo ja estic desitjant escoltar-los perquè ja portem una estoneta aquí al plató i ja tenen moltes ganes d'explicar coses. Després parlarem de la Transsegre, de la nova edició de la Transsegre amb la Treni Camats. També tindrem l'oportunitat de saber la Universitat d'Estiu tots els cursos que s'estan fent a partir de ja mateix. El dilluns comença un de molt interessants amb la figura del cavall com a element protagonista i com el món de la pedagogia s'aplica a l'equitació i altres tècniques. En parlarem amb la Belén Franquet. I posarem el punt final amb l'Atac de Jazz, que d'aquí a no res, aquest cap de setmana se celebra a Tàrrega i nosaltres tenim moltes ganes de saber doncs, quins elements seran els protagonistes i la música, en aquest cas, serà el fil conductor. Igual que ara, perquè clar, sempre que hi ha la Mailos, Mailos, bona tarda. Hola, hi ha música a la nostra vida, no? Sergio, bé, què tal? Bé, molt bé, com bona estàs? Tarda. Avui estàs com a més calmat i més tranquil, eh? Sí, i més segur. Més segur, la Mailos... Sempre és segur, Francesc. Fiquem una mica en antecedents. És que la setmana passada vam fer una trobada. Primer, la trobada tothom se va apuntar. Ho expliquem ja de veritat, eh? Vindria la Mailos, l'Ermengol, la Marina Rullo, la Pilar Ribes, la Yolanda Tavares, el Cesc, i a l'hora de la veritat, la Mailos, amb l'excusa de que tenia classe, no va venir. I l'Ermengol, amb l'excusa que tenia feina, no va venir. I el Francesc li faltava la seva Mailos, perquè és la que li dona la serenitat i la tranquil·litat per tirar endavant un programa. És veritat, no només per tirar endavant un programa, sinó per compartir un momentet de la teva vida. La Mailos, a part d'una gran professional en el món de la música, és una persona encantadora. Llavors, a tu ho veies, aquest ratet que estem aquí, que anem parlant, que les càmeres no ens agafen... Jo doncs moltes vegades dic, que marxo? No cal que marxis perquè formes part del trio. Però que realment dona vostra mà. No, això és a gust, eh? Vull dir, el poder treballar o confiar en tan professionals com són els dos, el Francesc i tu, Mariví, ja no estàs nerviosa, forma part ja del teu tarannà, no? De la teva vida. Doncs te van trobar a faltar, que ho sàpigues. Van riure molt. Això és important. Bona teràpia. Ens ho va passar molt bé. Encara que el Francesc passés uns dos minuts de rigor que no sabia per on col·locar-se... Però després ja molt bé, eh? Ja el rei del mambo, a més va dominar la situació. De què parlareu avui? Doncs canviem de tema. Sí. Jo escriu, si no sabreu, salutacions. Sí. Ai, si és veritat, ja no me'n recordava. Ja forma part. Sí. Salutacions a tota la gent de la UNESCO, que esteu aquí a Lleida. Ahir vam vindre a Cafeïna. Ara ho anava a dir, Ja sé que ahir vau visitar la Mariví. Jo els vaig veure després que et visitessin i tothom està entusiasmat. Però que xica tan mona, tan simpàtica, tan... Dic, és que és la Mariví, Mailos, és el que m'ho fa fer. Deixa aquesta impremta a la Mariví. Doncs a totes i a tots, pues, que molt bé, moltes gràcies d'haver-vos conegut i que continueu fent aquesta tasca tan increïble. Que la Mariví sempre us convidarà al seu programa, que això és casa vostra, que quan torneu ja ho sabeu, cap al Cafeïna. Salutacions també al Moncho Mariví, que és el nostre clàssic. Ens queden, comptant aquests 5 setmanes de programes, o sigui, 5 divendres. 4, a partir ja de la setmana que ve. Moncho, un regalito, vin un dia a veure'ns. Ho intentarem, nosaltres continuarem lluitant. Salutacions també a la Montse, al Jaume i a la Blanca, que són el grup de gent interessant que venen la propera setmana, si tot ens va bé, Mariví. Molt bé. La directora del programa encara no ho sap, aquestes coses. Ho hem d'assabentar, però és igual. Jo confio en improvisació. Ho anem muntant sobre la marxa, perquè el repte és importantíssim. Des d'aquí fins a finals de la temporada volem portar tota la gent interessant que encara ens quedava pendent. I la directora a vegades me xafa aquestes coses. Avui ve la Belén, que la Belén també és una persona interessant. És veritat. Que estava pendent de... Però ja ve avui. La directora té prioritat, per tant la deixem passar. Però Belén, que pots tornar, que ja en parlarem després. I salutacions a totes les persones que ens veieu, que ens aneu dient cada dia que quina llàstima que ja arribi l'estiu i que no hi haurà cafeïna. Tranquils, perquè em sembla que la Mariví tornes al setembre. Home, si tot va bé. Però anem-ho anunciant, perquè com que tothom no té moltes... Però si encara no hem marxat, ja... No, però perquè es programin. I ja està, ara ja comencem amb el tema d'avui. Avui, clar, vosaltres ja sabeu que durant aquesta temporada el que hem incorporat al Cafeïna és unir sinergies, sumar amb tots els col·laboradors que ens poden aportar moltíssimes coses a l'hora d'estar junts. Ho hem fet amb la Yolanda Tavares, el Ramon Arnó, també amb la Pilar Ribes, el Ramon i la... Hem fet diferents combinacions. I una que ha tingut com a molt èxit i que a l'hora de ficar-ho al forn ens ha sortit, la veritat és que alguna cosa fantàstica, és la Mailos i el Cesc. Tant és així que de tant en tant els hi agrada. Els agrada venir en solitari perquè així tenen tot el protagonisme, també tot s'ha de dir. Però també els agrada molt vindre junts perquè
aporten moltíssimes sí. coses i encaixen. Són, és com un puzzle, no? I, mm-hmm. i estàs aquí jugant i... Jo crec que amb el francès no és, és difícil no encaixar. I tenim un tercer element en el nostre... Ho hem d'explicar, sí. en el nostre equip, que és qui treballa a l'ombra i és qui ens donarà tot el suport gràfic, tot el suport tècnic al nostre programa. A l'ombra, però que no fa por perquè estigui a l'ombra, eh? No, no està amagat, no està amagat, eh? Pere, gràcies per tot, eh? Perquè el Pere és la persona que ens prepara moltíssimes coses... i que ens dona el plus, eh? Sempre ens aporta el plus. És el valor afegit que té aquesta secció, eh? El Pere. Pere, des d'aquí salutacions, eh? Que un dia va ser el convides com a gent interessant. Pere Fet. No, ja l'he dit jo. No. Si ho aconsegueixes tu, xapo, però crec que és una utopia. Respectarem també la decisió de cadascú, però que si el Pere vol venir, que sap que aquí té el seu espai. Molt bé. Tema d'avui. Vinga. Tema d'avui seria una mica el trencament del curs que portem i amb les vacances. Llavors, amb el francès havíem comentat una mica el ser i el tenir, no? Exacte. Nosaltres el que teníem ganes d'explicar avui, també perquè de cara a l'estiu això pot ser molt important, i sobretot per tot el tema aquest que estem vivint ara tan complicat, que tot el dia estem parlant de la crisi, de les dificultats, dels problemes, doncs que el segle XXI ens requereix a tots, a cadascú de nosaltres, un canvi de paradigma important. I és fàcil de dir i no tan fàcil de fer. I nosaltres us intentarem donar algunes idees perquè potser això us pugui ajudar. Nosaltres creiem que hem de començar a deixar de banda la importància que ha tingut fins a aquests moments el tenir. O sigui, tots volíem tenir, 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 tenir. I quan econòmicament el tenir se'ns complica i comencen a vindre situacions en les que ja no és tan possible tenir o no podem tenir tantes coses com teníem, hem de buscar una altra solució, hem de buscar una altra manera de reaccionar davant de la vida. I la nostra proposta és deixem de banda, el tenir i optem pel ser. Què vol dir això del ser? Nosaltres parlàvem de ser autèntics, per intentar buscar un símil. És a dir, no tant obsessionar-nos amb jo vull tenir una cosa millor, jo vull tenir una casa més gran, jo vull tenir un cotxe que corri més, sinó jo vull ser millor persona, jo vull tenir un valor afegit a la vida, jo vull ser capaç de superar totes les dificultats que se'm puguin presentar i jo vull ser d'aquelles persones que els demés em trobin bastant imprescindible. I avui donarem pistes sobre això. I com ho farem? Doncs a partir de la música, perquè la música és un bon exemple. Per exemple, inclús de vegades que has comentat amb el tenir, a vegades ens ho ha passat, vull tenir aquest rellotge, vull comprar aquest vestit, el tens i ja està. Sí, ja no tens un buit, ja no tens la felicitat. És el voler i una vegada ho tens és com una mica decepcionant. Cosa que la música, la cultura t'omple, disfrutes. És una cosa que sempre em diuen a casa, vagis on vagis, te valores tu a tu mateixa, perquè és els teus estudis, el teu tarannà, la teva cultura en general, no? Llavors, clar, jo considero que costa més el ser que el tenir, perquè avui en dia, amb cop de diners, euros o taló, tot tenia un preu, però hem de tenir en compte que les persones no tenim preu i que ens hem de cultivar. I ara és el moment, potser amb la crisi i tot, que ens hem de treballar. I la música trobo que és fonamental per a aquesta sensació i aquesta felicitat. Clar, això també hauríem de sumar-lo als valors, que moltes vegades fins i tot ara no és que s'haguessin perdut, però no li donàvem la importància. I en aquest cas ara estem pujant una generació que possiblement no ho tindrà tan fàcil com nosaltres ho hem tingut. Exacte. No? I ara toca sí. picar pedra. Picar pedra, valorar-nos i ser feliços amb el que fem. Que això és molt important, no? Que no et valorin perquè com vas vestit o per el que tens o per el cotxe que tens aparcat, sinó que et valoren com a tu persona, perquè aquesta valoració material té una caducitat, cosa que la valoració... Tu com a persona, com a valors, com a persona humana, això no té caducitat. Al contrari, te pots enriquir més amb l'ajuda dels teus companys i de la societat. I curiosament això que...